cos menut enmig de la sorra. Per la vista a l'horitzó, el futur li obre les portes. La història de la maternitat, qualsevol persona que la llegeixi, que indagui una mica, veurà que és una història humana i molt maca dintre d'aquell context de guerra, de postguerra. Llavors, arrel del llibre, del treball que va fer l'Assumpta Montellà, que es deia La maternitat d'Elna, doncs em va enganxar. I va donar la casualitat que fa 2 anys em van trucar per anar a cantar allà mateix, a la maternitat, que ara està... és un museu, vaja. És un punt de vista que intento donar des de l'òptica d'un nen, d'un infant, no? Com pot viure un nen una situació d'aquest tipus, no? Va ser un drama humà brutal, no? Gent que, en retirada d'una suposada república democràtica i legítima, no? Que els van tractar com a escòria, no? Es van ficar en aquella mena de camps de refugiats, que eren camps de concentració. I és molt, no sé, la imatge és molt potent, no? Per una banda el fil d'aram i per l'altra la frontera del mar, no? És un camp de concentració molt potent, no? I mira, és una forma de retornar un petit tribut que humilment faig jo als refugiats. L'amor se les tanca de cop, perquè el perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra. Ell ja ha travessat la ratlla i no vol besar la terra que el maltracta, i no vol besar la terra que el maltracta. M'agrada dir que sóc un cantant, perquè jo tant canto cançons que he composat com interpreto cançons que han composat altres, com musico poemes que han escrit altres. Al final la meva manera de comunicar-me és la veu, és interpretant amb la veu. A mi m'agrada dir que sóc un cantant. No em considero un cantautor, pròpiament dit, perquè si analitzes la meva carrera he fet de tot. En aquest disc, Cançó per Elna, sí que trec una miqueta al cap com a compositor i mostro algunes cançons composades per mi. I empordanès, no ho sé, jo voldria ser un cantant universal. M'agradaria ser un cantant universal, però bueno, una cosa no treu l'altra, potser sí que sóc un cantant empordanès, ja està bé. Jo intento i espero, vaja, que en tots els meus concerts i en els meus treballs encara es perfili aquest deix roquer, no? Jo crec que encara passa, i en els meus directes és quasi inevitable perquè ho porto a la sang, no? El rock és això, és l'estil que a mi em va servir com a altaveu en el seu moment per començar-me a expressar i a fer música. Què és per mi l'Empordà? Bueno, és la comarca on he nascut aquí. És la petita pàtria, no? A mi m'agrada anar de tant en tant al castell de Sant Salvador, a dalt del monestir de Sant Pere de Rodes. Allà tens una visió de l'Alt Empordà molt guapa en dies clars, pots veure, és fantàstic. El Golf, tota la plana, la Segó de les Salines, al fons del Canigó. Trobo que és un paisatge molt brutal i tens allà el penya-segat a un pas. Vaig trobar la vida a les platges d'Argelers, Elna, Franca i Suïssa, l'altra cara de l'infern.
cos menut enmig de la son.